Trivial o DS? Un divertit repte amb preguntes sobre els objectius de desenvolupament sostenible perquè demostris tot el que saps. Oi que et sonen els ODS? Sí, ja saps. L'any 2015, amb el propòsit de transformar el nostre món, 193 països es van comprometre a aconseguir els 17 objectius de desenvolupament sostenible que componen l'Agenda 2030. Uns compromisos que ens impliquen a tots i a totes. I que ens hem d'afanyar a aconseguir. Però, abans de passar a l'acció, ja ho saps tot? Posa't a prova. Contesta les preguntes abans que s'esgoti el temps. Aconsegueix els 5 formatgets, que es corresponen amb les 5 categories en les quals s'agrupen els 17 objectius. Desafia els teus amics, amigues i familiars. Acceptes el repte? Som-hi!